A tothom. En primer lloc, i des de l'organització nostra, des de Mossos d'Esquadra, agrair a l'organització perquè hagués comptat amb nosaltres en participar en aquesta taula rodona. I en segon lloc, transmetre un missatge, m'atreveixo amb tota la humilitat del món, de felicitació a l'organització per dos motius. Primer, perquè em sembla que és un èxit de convocatòria tenir tanta gent en aquest auditori, i després, perquè com han dit també els meus antecessors, és important parlar-ne del tema, perquè nosaltres també pensem que parlar dels temes, això ajuda a la conscienciació i a la sensibilització dels professionals, que d'alguna manera o una altra doncs ens toca treballar més proper a aquestes circumstàncies. Fa aproximadament uns 12 anys manteníem una conversa amb una doctora en psicologia de la Universitat de Barcelona i parlàvem de l'assetjament escolar i parlàvem de les situacions que poden passar a l'interior d'una aula i parlàvem que se començava a anomenar bullying i que era un tema que es començava a introduir a la nostra societat, etc. I ens va dir la doctora aquesta en psicologia, en una conversa oficial però amb un to doncs, bastant informal, que si voleu ser una policia moderna, aquests temes els hauríeu de treballar. Tenim un referent a Europa, que és la policia de Londres, i ens deia està treballant aquests temes des de fa molts anys, des d'una altra perspectiva. No som educadors, no som psicòlegs, no som tutors, ni ho pretenem ser, però sí que des de la vostra perspectiva i la vostra professió de ben segur que podeu influenciar amb aquest col·lectiu. I aquest comentari amb aquesta doctora en psicologia, a part de prendre'l seriosament i a part de fer-lo nostre, ens lligava bastant, o ens lligava del tot, amb el que és el model de proximitat del cos de Mossos d'Esquadra, de la Policia de Catalunya. Un model de proximitat que busca apropar-se al màxim amb tot el que és el teixit de la pròpia societat i, per tant, amb tot el que és el teixit social. I amb aquesta relació destaca i dona prioritza la relació, el tracte i la prevenció amb tots aquells col·lectius que des de la nostra perspectiva els considerem que són més sensibles, que són més vulnerables o que són més febles. I dintre d'aquests col·lectius, que en tenim molts d'identificats, doncs tenim identificats el col·lectiu de menors barra joves o joves barra menors. Amb quina estructura apliquem doncs, aquest model de proximitat que els deia? Principalment des de dos punts de vista. Un, des del punt de vista relacional, que li diem nosaltres, de la relació i de la permanent relació, contacte amb la societat. I això ho fem principalment a partir de la nostra estructura, amb uns 200 Mossos d'Esquadra especialitzats que estan repartits arreu del territori de Catalunya, que estan distribuïts arreu de les 85 comissaries que Mossos d'Esquadra té a Catalunya i que formen part de la que nosaltres anomenem oficines de relacions amb la comunitat. Ells són els responsables del que ens apropen, dels que ens fan apropar a tot aquest teixit social, cultural, veïnal, institucional que tenim en el nostre país. I a més això es fa amb una estructura que nosaltres li diem local, és a dir, des de la comissaria que està més propera al ciutadà d'aquell municipi, des d'una estructura regional, Mossos d'Esquadra té 9 regions policials que engloba diferents comissaries, i des d'una estructura central, a on es deriven les diferents instruccions perquè el cos policial treballi de manera homogènia també amb el tema que ens ocupa avui.
I l'altre punt de vista que apliquem amb la nostra estructura és tenint en compte la transversalitat. Jo sempre dic que no es creguin a ningú si els hi diu, o no es creguin a aquelles persones que els hi diguin, que la policia per si mateix pot solventar tots els problemes. La policia i aquesta societat entenem que cada vegada necessita més la suma dels diferents actors i dels diferents sectors que hi ha a la societat, i Mossos d'Esquadra també. Per això, quan vam començar a treballar aquest tema, vam voler-ho fer, segurament no teníem cap més altra manera de fer-ho, que fer-ho conjuntament amb el Departament d'Ensenyament, perquè la policia no pot entrar a les aules si no és degudament autoritzada, doncs si és en una universitat pel rector de la universitat, o si és per un institut pel director de l'institut, o si és pel departament, doncs pels diferents responsables del departament. Per tant, la importància de la transversalitat. Amb quina metodologia ho fem? Ja fa pràcticament aquests 12 anys, potser una mica menys, que Mossos d'Esquadra té un programa operatiu específic dedicat exclusivament a tot el que passa en la volta dels centres educatius, perquè entenem els centres educatius com un lloc estratègic per treballar i per vigilar, sota la nostra perspectiva, que aquesta convivència i aquesta tranquil·litat es pugui realitzar amb la màxima normalitat, amb la màxima normalitat possible. Amb aquests centres educatius tenim tres branques que considerem fonamentals: una, la comunitat educativa; dues, els alumnes que formen part d'aquesta comunitat educativa; i tres, també per nosaltres important i també ha sortit en l'exposició anterior, el que són el conjunt d'AMPAs amb la representació dels pares i mares d'aquests alumnes que porten els seus alumnes a aquesta comunitat educativa. I com podíem treballar nosaltres aquesta, o intentar ajudar amb aquesta convivència, amb aquest factor del bullying, amb intentar evitar aquest assetjament? Doncs dissenyant una sèrie de conferències, una sèrie de xerrades informatives amb determinats temes específics dirigides als alumnes, fetes, insisteixo, transversalment des de la mà del departament i en coordinació amb els directors del mateix estatut. Aquestes xerrades es van posar en funcionament, però estem en una societat que avança, i suposo que estaran d'acord, i si no es pot discutir després, que avança a ritme de vertigen. I per tant, nosaltres hem de ser capaços d'adaptar-nos a aquest ritme de vertigen que la societat va avançant. I també vam fer avançar aquest tipus de conferències que donàvem amb els alumnes. En quina fase ha passat aquests tipus de xerrades per informar, per sensibilitzar, per previndre i per ajudar al màxim des del nostre granet d'arena amb els alumnes, tant amb la forma com amb el contingut? I amb la forma hi ha hagut una evolució, que les primeres conferències que nosaltres donàvem a l'interior de l'escola, vestits de policia, era senzillament una conferència magistral o no, però que qui parlava més era el policia i qui parlava menys era l'alumne. Això ens va fer veure, al llarg de l'experiència i al llarg del temps, que segurament havíem de canviar aquesta manera de transmetre un missatge, i vam convertir aquesta conferència en el que anomenem un taller. Aquest taller el que busca és la reflexió de l'alumne. Aquest taller segurament avui se'l trobarien o s'haguessin trobat els alumnes de, no em vull equivocar, del Club de l'Escalera, perquè s'haguessin trobat amb una policia en el seu interior que qui parlava menys era la policia i qui parlava més era l'alumne, buscant la reflexió del cas pràctic que es planteja, i que també em sembla que anomenava el Sergio, que el que l'interessant era buscar aquesta reflexió sobre el meu comportament. Per tant, el que es planteja amb aquests tallers són una sèrie de situacions que els alumnes treballen en petit grup, que donen la seva opinió, que trobes opinió de tots, de totes maneres,
que trobes opinions molt positives i molt constructives i opinions que no acaben de veure al fons de la qüestió, però per això es tanca el taller amb la reflexió final i amb les conclusions finals. També ens ha fet avançar aquesta societat i, per tant, aquesta societat que avui en dia, quasi bé, segons les estadístiques, el 85% de la població tenen smartphones, doncs havíem de parlar no només del bullying tancat a quatre parets d'una aula, sinó que havíem de parlar del ciberassetjament que tant pot produir-se a l'interior d'una aula com es pot produir a la plaça que tenim aquí al davant a l'hora que sortim. Per tant, també ens va produir un adequar-nos a les noves necessitats. Però som gent inquieta i, per tant, hem anat millorant, pensem, doncs, encara aquestes presentacions. I si els alumnes del Club de l'Escalera s'haguessin trobat amb aquesta reflexió, els alumnes de l'Andrés també es troben amb una formació de tu a tu, amb una formació d'entre iguals, que qui parla menys encara és el policia, i el que s'ha buscat a través de la convivència i de la coordinació amb el Departament d'Ensenyament, alumnes escollits pel centre educatiu, que són ells qui imparteixen el taller que en principi ha d'impartir la policia. Per què? Perquè busquem amb molta més humilitat el programa TEI i busquem que aquest alumne de primer d'ESO no li digui a la policia la prevenció que ha de tenir, sinó que li digui un referent de la mateixa escola que ha estat format per Mossos d'Esquadra i que segueix els paràmetres doncs, que Mossos vol transmetre i que, per tant, entenem que pot ajudar a que aquest alumne s'acabi creient més amb el seu referent o amic o company de dos cursos superiors que, potser, a la mateixa policia. Ens és igual. En tot cas, el que no ens és igual és aconseguir l'objectiu final, que és el que perseguim, que és el que és informar, preveure i evitar aquestes situacions d'assetjament a l'interior de les escoles. Els deia que va modificar la forma, també hem modificat el contingut. I torno amb els alumnes de l'any 70 del grup de l'Escalera. Han sortit dos termes d'homofòbia i han sortit dos termes de racisme, si no recordo malament, que avui en dia, a través d'un taller i a través de vídeos, s'estan treballant a l'interior de les escoles. Amb un treball, i torno amb la transversalitat, realitzat, en aquest cas, conjuntament amb el Departament d'Ensenyament, una vegada més, és l'actor principal, i també amb la Fiscalia Especialitzada que tenim a Barcelona de delictes d'odi i discriminació. Per tant, es treballen aquells fets o aquelles conductes que més enllà de tirar un mòbil o de tirar un llibre o d'enriure-se'n d'algú, poden comportar alguna actuació a l'interior de l'escola o a l'exterior, a la via pública, que incitin a l'odi o que incitin a la discriminació. I per tant ho hem centrat principalment en aquests dos primers temes, la homofòbia i el racisme, per treballar-ho a l'interior de les escoles. Amb tota la humilitat, jo crec que puc dir, i no perquè ho diem nosaltres, sinó perquè ho hem rebut d'actors externs, de que Mossos d'Esquadra s'ha convertit en un referent, no a Catalunya, perquè estem nosaltres com a policia, sinó a la resta de l'Estat espanyol, en aquest tipus de formació preventiva amb els bullying i amb els assetjaments en l'entorn escolar. Un referent que aproximadament es ve realitzant unes 5.400 xerrades o 5.400 conferències al llarg d'un curs escolar i amb aproximadament un nombre d'assistents entre 130.000 i 140.000 persones, depenent doncs, de la disponibilitat que tinguin els professors d'una determinada escola. Però, com ens agrada millorar, ens continuem plantejant nous reptes i també el títol d'aquesta jornada, una part del títol, són un repte a superar.
I nosaltres ens hem plantejat dos reptes a superar. Veurem si ho aconseguim. El primer és també un pla innovador que Mossos d'Esquadra ha treballat conjuntament amb la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència. Saben vostès que els menors, a partir d'una edat, comencen a tenir responsabilitat penal, depenent si va de 14 a 18 anys, si tenen més de 18 anys en tenen una altra responsabilitat penal i si tenen menys de 14 anys són el que nosaltres anomenem inimputables, per tant, no tenen responsabilitat. Però amb aquest esperit preventiu s'ha signat un protocol entre Mossos d'Esquadra i Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència perquè en determinats casos i també amb els d'assetjament, amb els de bullying, com hi puguem anomenar, Mossos d'Esquadra formi part de l'equip tècnic de la Direcció General de l'Educació a la Infància i a l'Adolescència perquè transmeti un missatge des del punt de vista policial a aquest alumne o a aquesta persona que de moment no té cap responsabilitat penal, però sí que pensem que és important conscienciar-lo i sensibilitzar-lo del que avui ha pogut ser alguna jugadeta, demà passat li pot comportar a través de les denúncies diferent responsabilitat. I també ens plantegem un altre repte i per tant jo sempre que tinc l'oportunitat de comentar la nostra feina en públic, el llanço al públic perquè nosaltres no hem sigut capaços de superar-lo fins avui i per tant estem oberts a recollir qualsevol suggeriment que vostès ens vulguin fer. Creiem que la resposta de la comunitat educativa és excel·lent. Creiem que la resposta i la reflexió i la participació dels alumnes amb aquests tallers que els anomenava rosa quasi bé l'excel·lència. Però tenim un gran buit amb els pares i les mares. No som capaços de fer una convocatòria a través de l'AMPA i que vinguin més i soc, com és divendres i s'aprova el cap de setmana i s'ha de ser positiu, i soc molt positiu que no vinguin més de 20 o 22 pares d'una escola de 700 alumnes. I segurament aquests 20 o 22 pares o mares, la meitat dels quals segurament no caldria que vinguessin perquè són els pares o mares que estan sensibilitzats, que segueixen la problemàtica, que estan a sobre del seu fill, que saben a qui han d'anar quan tenen un problema, sigui a nivell educatiu o sigui a nivell de la policia, i que, per tant, agraïm molt la seva assistència, però que som coneixedors que coneixen el missatge. Si algú de vostès, dels assistents o de la taula, ens donen idees i podem fer alguna cosa conjunta, creiem que és un repte important amb tots els professionals que treballem en aquesta matèria que en properes jornades que es fessin, tant de bo poguéssim dir que l'hem superat. Acabo perquè tinc una màquina que em diu prou. En tot cas, com a conclusions, pensem que és important invertir en joves, menors joves, pensem que és important invertir en prevenció. Permeti'm que sigui una mica egoista i que feliciti públicament a la gran feina que estan realitzant companys que veig per aquí al davant de les oficines de relacions amb la comunitat i companys i comandaments que veig per aquí al davant de la unitat central de menors, perquè són qui ens segueixen aquests temes. Com a conclusió també, augmentar al màxim que es pugui la suma d'esforços i la transversalitat. Som exigents i busquem espais de millora permanents i com no podia ser d'una altra manera, estem a la seva disposició, sobretot per recollir idees per aconseguir aquest repte dels pares i les mares. Moltes gràcies.